Vas i vens, Miquel, pel viarany del temps, pels corriols estelats de miralls, bevent a doll la sublim poesia on s'acreix la llum d'infinites veremes. Vas i vens, pels camins de les ones, passatger d'emocions, grumetàs rebel del vaixell inefable, que contempla els esculls del destí sense desgavells malvinguts ni sorolls estridents. Vas i vens com una caramana de mel que ens ensucra a l'alè, vell somiador d'afanys i quimeres. Vas i vens, sempre vas i vens, Miquel, fugint de les boires, cantant-li a la vida. Ai, joventut, que te'n vas i així em deixes, es m'ha perdut pel camí de l'enyor. Què t'he fet jo que el meu cor no guarnisses amb l'agredols bresolets de l'amor? Quin empentent d'oblidar les plaures que et vaig donar fent de tu el meu guardó. Ara te'n vas, això sí, fent figures, però deixant-me tot sol a un racó. La mar marmola queixes d'amor, apassiona, quan és acaronada pel sospirar del vent, que més que corre, vol, pujant adelerat al cim de blanca escura. Té fam de firmament, l'udol de les clapisses. La mar s'ha fet muntanya, s'enlaira capgirant-se pel torb d'un caragol. Núvols semblen llops negres, panyolen a l'onada quan ja se'n va, poruga, cercant pau i consol. I brama la tempesta, cueja el vermell llamp, capitombant-se l'aigua, remuga ferm soroll, amb tremolots l'ona. Quan fa via un rellamp, se'n va la quieta molsa per fer randa en un pont. Els peris tots són peguen a la mare, tots. I ell, mira, ell de mare, ell de mare, ell de mare. Una abuela una volta li va preguntar, Miquel, i tu per què a tots els poemes nomenes la mare? I diu, mire vostè, diu, vostè li fica una E a la mar i veurà el que vol dir. Ah, l'albaïna, bueno, l'albaïna era una barca que vaig comprar jo, que li diuen Hermanos Robles, la vam comprar a Àguiles, i vam canviar el nom. Miquel, quin nom li ficarem? Fica-li Albaïna Matinera Canturrala de la Mar, de la cançó de la... Però jo dic, això és massa llarg, s'ocuparà tota la barca. Diu, doncs Albaïna soles. I li vaig ficar Albaïna en honor a ell. La padrina va ser Matilde i ell el padrí. La vam batejar, vam tirar caramelos, Matilde va tirar caramelos a la mar, pels peixos, en fi, se va ficar una teja de cartó i una mantellina de cerca que va topetar per allí, un sou. Però molt bonico, molt rient molt, molt. I quan hi ha temporal me quedava per telèfon i Santo, vine, i anem a veure les gavines. Ja saps tu que quan hi ha temporal les gavines se fiquen a la playa totes caret al vent i fan un vol. Mira, el vol de la gavina d'ell li xiflava. Una cosa senyorial, una cosa bonica. El vol de la gavina, i bueno, el nomene, no?, en alguns puestos. Sempre. La gavina de la nit, sempre ell en marxa.
Era molt bo, era un personatge, tot un personatge, era tot un personatge. Per ell el grau significa a casa. El grau, no, els mariners. La gent marinera, per ell era preferent. Ell la mar, sento, la mar, com està la mar? Bé, don Miguel. I me preguntava, què has pescat a motor? Doncs bé, no, mal, què has pescat? Això, allò, tu no digues moll i calamars i peix bo, no digues... I l'herència meva ha sigut això, el galfí, la gorra i l'afecte del poeta, que és a Montó, És a Montó. Mariner, marineret que te'n vas cap a Castella i et deixes la mar llatí. No et fa dol deixar la mar. No veuràs ja la gavina estàtica somniar somnis de xica padrina volant pel quiet ribamar. Mariner, marineret més ros que l'arròs d'alpada, d'uns blaus de dolça mirada. Melós i quiet parpellar, tan blaus com la blava onada. Jo crec albir el secret d'aquest nadalenc viatge de ta blava jovenesa. En tos ulls t'endús encesa, blaus estels d'un albirar, el foc de la nostra mar. Per escalfar l'empaisatge de la terra castellana, portant-li l'etern missatge per veure d'enamorar amb el blau de ton mirar. Mariner, marineret que te'n vas cap a Castella, t'emportes la meravella, la blavor que té la mà. Bueno, yo te diré que no va a ser una tasca fácil, porque volíem buscar una persona que encarnara els valors que nosaltres volíem donar-li a l'institut, i és que fos un institut valencià, un institut enrailat en els arrels i costums del grau, un institut mariner i un institut que es preocupara dels homes de la mar fonamentalment i de les dones. Aleshores, vam pensar que la persona que encarnava els nostres desitjos era Miquel Peris i Segarra, perquè era un poeta de la mar, una persona que estimava el grau, una persona que estimava la joventut, i va aparèixer que el seu nom significaria per sempre a l'Institut del Grau. El procés de ficar el nom a un institut és un procés llarg. El 19 de novembre del 86 vam encetar el procés en un claustre en el que se van fer diferents propostes de noms i el de Miquel Peris va guanyar per majoria absoluta. I l'aprovació per ficar-li el nom de Miquel Peris a l'Institut del Grau va arribar un 17 de juliol del 1987. Vam anar al casino, Albert Fernández Albalate, que era el secretari, i jo, i vam asseure i entonces ell li van dir que havia sigut elegit per ficar el nom a l'institut, va tindre molta alegria, però com ja vos dia abans, diu, però jo he sigut elegit per tots o què? Per unanimitat? Jo dic, sí, home, sí, per unanimitat, perquè jo coneixia Miquel i sabia que si li hagués dit majoria absoluta hagués dit, ui, I aleshores vam estar parlant de lo que a ell sempre li agradava parlar, de paraules. Això va ser en anterioritat ja a la festa del bateix de l'institut, que va ser el 8 d'octubre de 1987. Miquel ja estava mal, molt mal, saps? Molt maledià.
Vull dir, era un dia per ell molt important, però la seva salut estava molt minvada. I bueno, va fer un discurs molt bonico, i jo, com no me'n recorde del final i crec que és important, vaig a llegir el que va dir en aquell moment per la gent jove, que és per la que ell sentia una especial estima. I va dir, i al final van ser les seues últimes paraules: l'acomiadament més enrailat que siga per a tota esta jovenalla, que tant he volgut, molt vull i voldré sempre. Una nit de lluna plena, passejant a vora mar embruixat pel sospirar falaguer de la sirena, quan l'anèmone vermella recolzada en el roquer, somniant la meravella apassionada d'un deler mira el llicel estelat, una dolça veu donada canta una cançó argentada que marcó pres i encisat, la cançó sempre novella del garbinell mariner, quan la saba es renovella per l'eròtica albadera, cançó de vela llatina sorollada pel garbí, quieta com ho és la gavina, com sostova el blau camí, blanca com casta donzella quan aixa l'etern roser, pura com ho és la polzella nina d'ull d'un jardiner. I al caliu de la flasada remorosa de la mar vaig transcriure la tonada, reserat pel somniar. Venía todas las semanas, venía en Santa Macareno, prenien café, després sempre anaven a paseo, i després en la setmana de Sant Pere li feien un dia una tertúlia que venien tots així a parlar i estaven tots així reunits. I venia molta gent a passar en la tertúlia. I un de les veus cantants era Quique de Castalia, que era el moderador, se feia el seu xelat i tot, parlàvem. Claro, i Quique de Castalia i Miguel Peris ja era una bona taula. Després va vindre Babilònic i Gloria Estigue, un dia van portar un acordeón per fer la cosa. Matilde Salvador també venia. També, muy bien, Matilde Salvador va haver uns anys que quan se va enterar, com era molt vinculat a Macareno i a Miguel Peris, pues també se va agregar al grup. També venia després Domènec Campos, la gent que està en actiu així, diguem. Sí, un gati totes les setmanes, però sempre venia en Centro Macareno, El de dilluns a divendres venien a migdia o per la tarda, els dos sempre soles. Parlaven de les seves coses, en quan ell li soltea una poesia a Santo, dels mariners dels sus blaus, i no res, molt bé, molt vinculat. Ell se feia el que li agradava i sempre diu una miqueta, i ja, una miqueta no, que no se veu, però molt bé, molt bé. Després, quan se va morir, li van posar ahí diguérem un recordatori, un homenatge, i els van posar ahí a la barra, que pràcticament és on està la taula que els assentava.
Flor eternal d'un roser de tants perots com boiada, mare i regina, doser de la marina nostrada, per ser mare bresolera, per ser dolça llepolia, per ser capoll primavera, per ser la verge Maria. Floreta del meu voler, d'un poble sencera i mia, ferma arrel d'un lledoner, font d'on raja poesia, bonica castellonera, blanca pollet de la plana, de l'horta vella hortolana i del grau la marinera. En l'any 74 se mos va oferir al grau la possibilitat de rebre a la Mare de Déu justament el dia que era el seu aniversari, el 50 aniversari de la coronació. De matí van ser els actes en Castelló i de vespre va vindre el grau, va estar unes hores i allò va ser una apoteosis de la qual ja hem parlat moltes vegades. Però en un dels membres de la Junta, Conrado, no sé si va vindre algú més, van pensar que mos podia fer un poema, Miquel, per a il·lustrar l'estampa, i total, li toquem el timbre i era molt típic allò que ell sempre contestava «Qui és?» en aquella veu, una veu que pareixia plena. Sí, i mos obri, «Miquel, és que venim a que mos faci un poema». «Collons, sempre esteu demanant, ala, pugeu cap a dalt». I ahí que anem nosaltres, i ell, que era molt convoyant, ja pensant en la festa del mes de maig, ja havia fet uns poemetes dedicats a la Mare de Déu, alguns molt bonicos, que s'han anat musicant al llarg del temps, i un d'aixòs poemes se dia Galania. I diu, «Ai, teniu això, si voleu l'agarreu i si no us el deixeu». Bueno, mira, com que vam agarrar la Galania, després me toca per telèfon i diu, «Puja, que n'ha fet una altra». Bueno, era la mateixa, però havia corregit dos cosetes, l'havia contextualitzat molt més, i total que la Galania se va imprimir en una cartolina on venia per davant una fotografia de la capella de la Mare de Déu pintada per Acosta i darrere el text. Ell, una presència important així en l'acte no va tindre, però com tanta gent de Castelló i a més gent molt arraelada en Castelló, van vindre a la festa que havien preparat al grau. I ell que se va veure que una persona li va demanar una firma, pues se va animar moltíssim, ja sabem lo generós que ell era en això, i lo convoyant, ho torna a dir, i se'n va entrar a la sacristia i la gent li feia cola allí per a que dedicara el poema. La Galania va ser un èxit, i de tal manera que també estava Matilde en aquesta festa, que se van veure i van quedar per a que a l'any següent, quan faria un any de la venguda de la Mare de Déu, Matilde la musicaria i així no va ser. Se va estrenar en la festa del segon cap de setmana que van fer al grau, segon cap de setmana de maig, la va estrenar l'Escola Cantorum en orquestra i l'Escola Cantorum va vindre a l'acte en tota solemnitat, portàvem orquestra inclús, però la Galania sabeu que és a capella. I tots molt contents, vam anar després a dinar a Casa Turc. I ahir va començar la història de la Galania, que ha anat seguint i que se considera una de les peces claus dins del quefer musicològic de Matilde i dins dels poemaris de Miquel. Miquel era una persona que feia més vida al carrer que en sa casa, i on anava tenia círculs. Jo me'n recorde que, per exemple, li pegava per anar a casa dels Porcars, al carrer damunt, a casa de la senyora Virgínia, i a una hora determinada, ja sé que sí, el Miquel, passa, què vol, un cafenet, què tal? Bueno, ell li agradava molt l'amistat i li agradava molt el carinyo, i entonces, on trobava caliu,
pues allí anava. No és que ell anava demanant caliu, sinó que era una persona dintre de la qual l'afecte ressonava, a més, d'una manera molt bonica i d'una manera, a més, jo diria, molt creativa, perquè tots els círculs que ell va freqüentar van ser com la matriu de coses interessants que han quedat per a la història. Vingau tots plegats i anem a Betlem, que el xiquet hi ha anat. Vingau i el veurem. Damunt d'un muntó de palla quasi geladet de fred, més ros que la rosa albada, està dormint Jesuset. La blanca llana d'ovella la verge estava filant. Sant Josep fa l'escudella i el xiquet quietet, somniant. Vingau tots plegats i anem a Betlem, que el xiquet hi ha anat. Vingau i el veurem. La mareta li fa un bres, que serà una meravella. Son pare li dona un bes i li diu a cau d'orella: si el bres te'l fa la mareta perquè tu no passes fred, jo et faré la bresolera per engronsar-te, fillet. Don Miguel va escriure el tríptic casolà i una de les obres, El Belén de la Pigà. I un dia, estant a sa casa, en un grup d'amics, diu: escolteu, esta obra l'hauríem de representar. Jo estava allí. En principi, jo faig el paper d'Àngel Perot en El Belén de la Pigà. Però este paper estava destinat a Quique de Castàlia, però que aquest no el va voler fer. I aleshores em va dir Miquel, diu: Vicent, t'ha tocat, tu seràs l'Àngel Perot. Vam començar els assajos, primer no estava Toni Porcar, estava Carles Pons, el primer director. Clar, el Belén de la Pigà té unes parts que representen tot el costumisme de Castelló posat dalt d'un escenari. I el món de la mare, evidentment, té que estar, perquè és el vincle d'un Miquel Peris enamorat del Grau posat en el Belén de la Pigà. Que Quiqueta, qui ha de ser? Sou Joan el mariner. El primer paper de Joan ho va fer justament Santo el Macareno. I després ja van començar a fer els primers assajos al Círculo Juvenil. I sé que és cert que els primers elements del Belén, concretament, els primers angelets, el cor de les Beates, era tot gent del círcul. Tonica Miralles era del cor de les Beates, Ripiana en Pau Descanse va ser un dels primers angelets que va eixir, Manolito, Manolo, va ser també un dels primers angelets. O sigui, que com veureu, el Belén de la Pigà en un principi estava impregnat de gent del Grau. I a Don Miguel li agradava allò, que estiguera impregnat del Grau. Perquè no... A més, així estàvem, associativament estàvem més organitzats. El círcul, si vols o no, tenia grup de teatre i la gent que feia teatre al círcul ja eren artistes d'alguna forma. I si era el Belén, doncs era fàcil.